Aquest és el monstre de colors. Avui s'ha llevat estrany, confós, atabalat. Ben mirat, no sap què li passa. Ja t'has tornat a embolicar. No n'aprendràs mai. T'has fet un garbuix d'emocions i totes barrejades no funcionen bé. Hauries de separar-les i endreçar-les cadascuna dins d'un pot. Si vols, t'ajudo a posar ordre. L'alegria és contagiosa, brilla com el sol, fa pampallugues com les estrelles. Quan estàs alegre, rius, saltes, balles, jugues i vols compartir l'alegria amb els altres. La tristesa sempre fa que trobis a falta alguna cosa. És suau com el mar, dolça com els dies de pluja. Quan estàs trist, t'arrauleixes, vols estar sol i no tens ganes de fer res. La ràbia és roent i ferotge com el foc, que crema fort i costa d'apagar. Quan estàs enfadat, sents que s'ha comès una injustícia i vols descarregar la ràbia en algú altre. Por és covarda, s'amaga i fuig com un lladre en la foscor. Quan tens por, et tornes petit i poca cosa i creus que no podràs fer el que se't demana. La calma és tranquil·la com els arbres, lleugera com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires a poc, profundament, et sents en pau. Aquestes són les teves emocions. Cadascuna té un color diferent. I endreçades funcionen millor. Veus? Ja són cadascuna al seu lloc. I ara es pot saber què et passa. Never meaning to say